I ara sí, recuperem aquesta notícia sobre els màsters per a preparar a gestors del món de l'esport que tenen un futur ple d'oportunitats al Brasil. Brasil serà en els pròxims anys terra d'oportunitats per a qui busqui treball. El Mundial de Futbol del 2014 i les Olimpíades del 2016 són dos grans cites que requeriran més de 16.000 persones especialitzades en gestió esportiva. I en este centre de formació de la Fundació del València i la Universitat Catòlica saben com preparar directius esportius. Es el programa perfecto para que un licenciado en ADE pueda hacer un máster en deporte o un experto en deporte pueda aprender empresa. Una oportunitat que vol aprofitar Rubén. És llicenciat en ADE i ha fet enguany el màster. Busqué l'oportunitat de tindre l'opció de gestionar un club o alguna entitat esportiva, ja sigui a nivell local, ja que València ofereix prou opcions, o a nivell nacional o internacional. La formació té per finalitat proporcionar els coneixements bàsics per al desenvolupament exitós de llocs esportius. El màster també ofereix l'oportunitat de fer pràctiques en clubs de prestigi com el València Club de Futbol i també en clubs internacionals. Ara que trobar feina és tot un repte, el món de l'esport ofereix noves oportunitats laborals i Brasil és un exemple.